Em dic Sara Pedregosa Fauste, soc infermera de l'Institut Clínic de Medicina Interna i Dermatologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. Els estudiants d'infermeria, mitjançant les pràctiques clíniques a les unitats assistencials, aprenen a procurar i avaluar les cures infermeres integrals. No totes les unitats organitzatives assistencials són un ambient òptim per l'aprenentatge dels alumnes. El nostre projecte es deriva d'un projecte europeu que s'anomena Dedicated Education Units, on 7 hospitals i universitats d'arreu d'Europa estem implementant simultàniament unitats educatives d'aprenentatge a l'entorn europeu. Del primer resultat es desprenen un major confort de les infermeres en el seu rol docent, una millora en les capacitats i habilitats per formar els estudiants i una satisfacció amb el recolzament de la resta de l'equip. Això ens encoratja a seguir impulsant la qualitat i l'eficiència de l'aprenentatge que es produeix en les nostres unitats assistencials, millorant la formació de les infermeres, dels estudiants i la qualitat de la cada dia més exigent cura del pacient, cosa que ens permet ampliar aquest nou model a altres unitats del nostre entorn. Em dic Laura Llobet i treballo al Servei de Patologia de l'Hospital Clínic. Vaig acabar la residència aquest any en aparell digestiu i ara estic treballant amb l'ajut de la Fundació La Pedrera. El meu projecte tracta de la retirada de la immunosupressió en l'hepatitis autoimmune, que és una malaltia hepàtica que és crònica i recurrent i cursa en forma de brots, i el tractament es basa sobretot en immunosupressió, sobretot els corticoides i la cetioprina, que tenen molts efectes adversos, sobretot a llarg termini. I nosaltres el que volem investigar és si hi ha alguns biomarcadors que ens permetin identificar aquells pacients amb hepatitis autoimmune a qui se'ls pot retirar de manera segura el tractament per tal d'evitar els efectes adversos aquests que comentava.